Encara, el primer de tot, disculpeu, s'ha de parlar amb el Joan, no m'he donat compte de l'hora. El primer de tot, bona tarda i gràcies per venir. Avui un dia que plou, no és un dia agradable i és tot un mèrit que podeu ser aquí. Avui, per cloure les Jornades de la Salut, d'aquest any 2022, que han estat dedicades a les epidèmies, en concret a les epidèmies a l'Hospitalet de l'Infant, al llarg de la història. Recordar que col·labora i participa i desenvolupa en aquestes Jornades de la Salut, en primer terme en centres d'estudis a l'Hospitalet de l'Infant, als quals vull agrair la feina i la insistència, l'esforç i l'obstinat per fer que continuïn aquestes jornades i altres activitats amb les quals col·laborem. També agrair al campus extens de la universitat, que és el nostre vincle amb el món universitari, el que ens fa, ens permet tenir aquest enllaç amb el coneixement. I recordar-nos aquestes jornades de la Salut, doncs no van començar ahir, ja fa uns anys que les fem, i que sempre ha tingut un gran interès, en tant que la Salut és una qüestió que ens afecta a tots i des de molts vessants diferents. Aquesta edició està dedicada a les epidèmies, un tema que malauradament ens ha estat proper, però que jo pensant ens ha estat proper a nosaltres, que no n'havíem viscut cap. Nosaltres som, per dir vosaltres, nosaltres molt genèric, vull dir, des dels anys 50, som generacions que hem viscut amb la penicilina, amb els antibiòtics, i no recordem que durant la història un dels grans mals que ha tingut a l'humanitat han estat precisament les malalties. Però recordem que van morir Pèricles, de la testa. Les malalties, les epidèmies, han estat el revulsiu, han fet canviar societats, han enfonsat imperis, han fet que hagin nascut noves cultures, noves civilitzacions. I al llarg de la història se n'han produït moltes, el que passa és que possiblement no hi ha hagut el record, la constància documental de totes aquelles, potser només aquelles que potser algun escriptor o historiador se n'ha fet ressò, i d'aquelles que realment han provocat una gran sotragada. Tots recordem el Camaró, no? De Bocaccio, un grup de gent que reuneix fugint de la pesta del 1348. I tots recordem també la resta que es va trobar aquí al racó sud-oest, al parc sud-oest de l'hospital, els cossos d'homes, dones, nens, que no van morir per ferides, no van morir per cosa d'estal o fletxes, van morir de malaltia, van morir per, possiblement, una epidèmia. Avui tenim amb nosaltres en Joan de Valls i Car, que és historiador, i ens parlarà d'una pandèmia, d'una epidèmia global que no s'ha enllunyat, que possiblement no en som conscients de quina va ser la seva repercussió, sobretot en el nostre entorn, que és la gran pandèmia de grip del 1918. En aquest cas, el Joan de Valls és historiador, és de Reus, i per tant ens explicarà quina va ser la repercussió a Reus i, per extensió, a les comarques del Camp de Tarragona. Si em permeteu, us presentaré breument en Joan de Valls i Car. En Joan de Valls és llicenciat en Història per la Rovira, doctorant en Història Contemporània a la Universitat de Barcelona, i s'ha especialitzat en l'estudi dels moviments socials i la societat catalana de la comunitat del segle XX. Ha publicat, entre d'altres, el capítol La Segona República i la Guerra Civil, l'Universitat General de Reus, el 2003, els volums Josep Maria Prous i Vila, Poemes de la Guerra Civil, el 2005, Una ciutat en ebullició, Petites històries de Reus, el 2007, participat en el centenari de l'Orfeu Rosany, 2019,
Jo estudio al Centre de Cultura de Reus, una universitat popular del segle XXI o XXI. Precisament ara fa un moment que parlàvem del Centre de Lectura, parlàvem del moviment associatiu a Reus en general i de l'impacte que ha tingut només la crisi del 2008, sinó l'epidèmia, en un sector tan a vegades precari i molt depenent de la voluntat i la feina de les persones. Ha col·laborat també en obres col·lectives, episodis en el meu obrer als Països Catalans, 2017-2019, i seria de l'esquerra independentista 2021. A més, ha coincidit diverses exposicions al Museu de Reus, com ara el Centre i mig de Cultura de Reus de Catalunya, la cultura que ha generat el Centre de Lectura, 2017, Reus, motor econòmic del sud de Catalunya, 2018, i el Reus de les sis copes, el Sabater, i l'època d'obrada de l'hoquei Rosé, el 2022. Agrair-vos a vostra assistència, agrair al Centre d'Estudis, al Campus d'Accent de la Universitat de Rovira, Virgili i a Joan Noves per ser avui amb vosaltres, que la paraula. Gràcies, Sofia. Ara sí. Aquí, jo. Moltes gràcies. Gràcies, eh? Bona tarda a tots i a totes. És un plaer, primer, agrair l'invitació a participar en les jornades. És el primer cop que estic a l'Hospitalet de l'Infant i fa goig. I també agrair perquè la nit o el vespre, nit d'avui, no és gaire agradable, tot i que ens hem d'alegrar quan plou, eh? Jo crec que entre tots i totes ens hem d'alegrar ni que molesti una mica. Vaig a fer una exposició sobre la grip del 1918, ja veureu, també coneguda com la grip espanyola, després explicaré el perquè d'aquest nom, i faré una exposició que anirà del fet global al local. És a dir, faré una visió del món, i amb mapes i amb unes quantes il·lustracions, aniré apropant-me a Europa, a l'Estat, a Catalunya i a la comarca. Parlaré més de Reus, que és el cas que més conec, que era la ciutat de referència, i he trobat algun petit indici també de l'Hospitalet de l'Infant i d'alguns municipis de la comarca. Al costat de la pesta negra, de la sida o de la Covid-19, la gran epidèmia de grip espanyola dels anys 1918-1919 és considerada una de les pitjors pandèmies de la història de la humanitat. I, sens dubte, la catàstrofe sanitària més mortífera i cruel del segle XX amb milions i milions de víctimes mortals. Es pot afirmar que en un curt període de temps, del, més o menys del març del 1918 fins a l'abril del 1919, els diferents brots de grip, va haver diferents onades, que després us explicaré, van devastar Àfrica, Europa, Àsia, que va ser el continent més castigat pel nombre de morts, i les Amèriques. Com veurem, pocs territoris del món es van deslliurar. Amb una taxa de mortalitat molt alta, s'ha calculat que la pandèmia de grip va infectar prop de la meitat de la població mundial i que va matar entre 15 i 50 milions de persones. Tot i que hi ha algunes fonts científiques que eleven aquesta xifra a gairebé 100 milions de morts a tot el món. Hi ha la dificultat de comptabilitzar. Cal tenir en compte que la Primera Guerra Mundial, la Gran Guerra, el conflicte entre 1914 i 1918, que va coincidir amb el punt més greu de la pandèmia, va causar només, entre cometes, 20 milions de víctimes mortals. Com es pot comprovar, és ben difícil, o podem dir que és gairebé impossible, establir la xifra exacta de morts per la pandèmia. Sigui com sigui, l'impacte demogràfic humà va ser terrible. Un estudi científic de l'any 2002, bastant recent, signat pels investigadors Neil Johnson i Jürgen Müller, i que xifra el nombre total de víctimes en 100 milions de morts, ens permet fer-nos una idea de la incidència de la pandèmia per continents. Són aquestes xifres més o menys que teniu a la pantalla. Així, a l'Àfrica hi va haver gairebé 2 milions i mig de morts, a Amèrica poc més d'un milió i mig, unes 675.000 víctimes als Estats Units, Déu-n'hi-do quines xifres, a Àsia, que llavors i avui en dia és el continent més poblat, entre 26 i 36 milions de víctimes mortals, a Europa 2.300.000 víctimes i a Oceania unes 85.000. Tot i que pugui semblar increïble, la pandèmia va arribar a afectar indrets tan allunyats i allats del planeta com ara l'illa de Samoa, al Pacífic Sud, una illa, ja es podeu imaginar que estava molt allà d'aquella època, on es calcula que el virus va eliminar
el 23% de la població, déu-n'hi-do, d'un 1.500 persones, i fins i tot també va arribar a algunes petites localitats d'Alaska, imagineu-vos, Alaska fa 100 anys, com estava, com havien de viure aquella gent, i també de l'Àrtic, poblades per esquimals, on es va patir una mortalitat del 100%. No estaven, no tenien anticossos, va arribar la malaltia, i ja us poden imaginar que els mitjans sanitaris eren deficients, no precaris, deficients o no existien, i l'impacte va ser enorme. Obro un petit parèntesis per explicar-vos una història, un episodi força curiós relacionat amb la grip del 1918, els esquimals i la investigació mèdica. El 1997, són aquestes imatges que tenen a la pantalla, Johan Hultin, un microbiòleg suec de 72 anys d'edat, estava ja jubilat, va liderar una expedició científica a la costa oest d'Alaska, a l'Àrtic, per localitzar mostres de teixits congelats dels esquimals morts a la pandèmia. Com el clima és tan feresta com el tema del fred, ell va pensar les víctimes, els morts enterrats, s'hauran congelat i això conserva els teixits i també conserva el virus. Va pagar la seva butxaca l'expedició i finalment va viatjar a un poblet remot, que és el que veu en l'imatge, un llogarret, com li vulguin dir, anomenat Breivik Mission, on el novembre de 1918, de 80 veïns i veïnes, la grip en va matar 72 en només 5 dies. 72 morts en 5 dies de 80 veïns i veïnes. Finalment, el microbiòleg va entrevistar la gent per saber els antecedents, etc. Va localitzar un dels cementiris d'aquella època i va aconseguir, amb permisos naturalment, uns pulmons molt ben conservats pel clima gèlid àrtic d'una víctima de la pandèmia, i al cap d'uns anys, el 2005, en un d'aquests laboratoris d'alta seguretat, com un de vegades veiem aquests documentals, van poder reviure, als Estats Units, van reviure el virus de la grip del 1918. Van fer la seqüència genètica, etc. Em diran, per què van reviure el virus? Perquè és molt perillós, eh? Molts historiadors científics diuen que si tornés el virus del 1918 tindrem un problema 10 vegades, 15 vegades pitjor de la Covid-19. Perquè ja veuran que és un virus, una variant del virus de la grip molt, molt, molt mortífer i ferotge. Doncs van fer tota la seqüència genètica i van reviure el virus, de fet el tenen viu, per què? Per poder estudiar-lo i trobar-lo tractaments per poder combatre si en un futur llunyà torna a aparèixer aquesta variant. Tanco aquest parèntesis. Si ens centrem en Europa, cal recordar que és el lloc o l'indret on va haver més víctimes degut a la Primera Guerra Mundial, l'estudi de Johnson i Muller comptabilitza uns 230.000 morts al Regne Unit, uns 450.000 a la Rússia bolxevic i a Alemanya, 450.000 a Rússia i 450.000 a Alemanya, uns 250.000 a l'estat francès, gairebé 400.000 a Itàlia, i en el conjunt de l'estat espanyol, que en aquella època tenia uns 21 milions d'habitants, prop de 260.000 morts. Déu-n'hi-do, la quantitat de víctimes mortals. Es calcula que el 40% de la població espanyola d'aquells anys, en 1918-1919, va ser afectada pel virus de la grip. Paradoxalment, com el brot més violent i més mortífer de la grip de 1918 va coincidir amb el final de la Primera Guerra Mundial, la societat d'aquell moment no li va donar a la pandèmia la importància que es mereixia. Va coincidir un fet tan important com la fi de la guerra, amb tots els morts, amb la pandèmia de la grip de 1918. Ara per ara, els orígens de la pandèmia de 1918-1919 són incerts. Generalment, els experts, els historiadors científics, plantegen que el primer brot de grip, sobretot documentat, es va originar en els campaments de l'exèrcit nord-americà als Estats Units, on s'entrenaven els milers de soldats que després van anar a Europa, van vindre d'Europa, a lluitar les trinxeres de la Primera Guerra Mundial. I fins i tot s'ha localitzat qui seria, en teoria, el pacient zero de la pandèmia, el primer infectat, un cuiner anomenat Albert Gitchell, que va caure malalt el març de 1918 en un campament militar a Kansas. Teòricament aquest seria el pacient número 0 o el malalt número 0. Altres estudis, però, potser més recents, situen el focus inicial de la pandèmia a l'Àsia Central, a la Xina. I és un episodi poc conegut,
on milers i milers de xinesos van viatjar a Europa durant els anys de la Primera Guerra Mundial, no a lluitar, però sí a construir fortificacions, trinxeres, etc. Hi ha científics i historiadors que diuen que van ser aquests ciutadans xinesos que van portar la grip de 1918 al continent europeu. Tant si va aparèixer als Estats Units com a la Xina, el cert és que a partir de la primavera de 1918, la grip espanyola es va començar a propagar molt ràpidament, però és que molt ràpidament, per tot el món. N'és un bon exemple el cas de Sierra Leone, a l'Àfrica. S'ha pogut documentar que la pandèmia va arribar aquí en aquest país africà amb un vaixell mercant britànic que va atracar el port de la capital, Freetown, a mitjans d'agost de 1918. Hi ha la registra del port, etc., se sap, després els primers malalts, els primers mariners, etc. Doncs bé, al cap d'unes poques setmanes es calcula que ja s'havia contagiat prop del 75% de la població. Gairebé no hi havia hospitals, ni mitjans de confinament, etc., etc. I Sierra Leone, com es pot imaginar, es va convertir en la porta d'entrada del virus de la grip a tot el continent africà. A Europa, enmig del conflicte bèl·lic i de l'agitació de la postguerra, els grans moviments de tropes i de persones, és a dir, els soldats que tornaven a casa o els treballadors que havien anat a treballar i tornaven també a casa seva, va afavorir aquesta circulació, aquest creixement del virus de la grip. Per tal d'entendre aquest impacte tan brutal de la pandèmia 1918, no ens hem de fixar únicament en els morts, en el còmput de morts, sinó amb la ràpida aquesta propagació de la malaltia, que és, per si són uns fets prou alarmants, sinó també amb la crueltat amb què el virus atacava les persones. Era un virus molt, molt, molt agressiu. Els principals símptomes que acompanyaven la infecció eren febre molt alta, dolor, fatiga general, deliris, tremolors, vòmits, hemorràgies nasals, diarrees i greus dificultats per respirar. Els malalts patien molt i molt i molt. La manca d'antibiòtics per tractar la infecció, cal recordar que l'Alexander Fleming va descobrir la penicilina l'any 1928-1929, va fer que la principal causa de la mort de la gent infectada per la grip del 1918 fossin les hemorràgies pulmonars provocades per les pneumonies de la majoria dels infectats. És a dir, una mort molt violenta. Desagradable, visualment ja m'entén, violenta i terrible, i naturalment aquest fet fer que encara hi hagués més pànic a la pandèmia de grip, a la grip de 1918. D'ençà l'aparició del virus, els primers indicis que hi havia un virus nou, la pandèmia es va expandir arreu del món a través de tres onades, de tres grans onades, o com hem viscut amb la Covid-19. La primera, de març a juliol de 1918, com veuen amb aquestes gràfiques, és la teoria, qui defensa la teoria que va néixer als campaments militars dels Estats Units i ràpidament es va traslladar al món, sobretot cap a Europa. La segona onada, que va ser la més important, va afectar de setembre a desembre de 1918, molt rampant, molt poc temps, coincidint amb la tardor, amb la baixada de temperatures, es va propagar encara més ràpid el virus del 1918, de la grip de 1918, i la tercera de febrer a abril de 1919, que va ser, podem dir, no tan mortífera com la resta, tot i que l'any 1920 hi va haver un petit rebrot. La segona, la que tenen ara aquí a la pantalla, a l'imatge, és la que va afectar de ple Catalunya i les nostres comarques. Com que Espanya fou un dels primers estats en què la premsa va informar obertament d'aquest virus, de la pandèmia, pensem que els països beligerants que lluitaven a la Primera Guerra Mundial hi havia la censura militar, naturalment no es podia parlar de segons què, per escampar el pànic, etc. Doncs com a Espanya es va parlar obertament de la pandèmia, es va creure erròniament que la pandèmia de grip de 1918 havia nascut a la península ibèrica. D'aquí aquest nom de la grip espanyola que encara es coneix avui en dia. Tot sembla indicar, naturalment és molt difícil saber-ne o estar segur al 100%, que la pandèmia va arribar a la península de l'estat espanyol cap al maig del 1918 amb un grup, o amb els grups de soldats portuguesos
que creuaven en tren la península Ibèrica per tornar al seu país després d'haver lluitat a les trinxeres de Bèlgica o de França. Portugal va participar a la Primera Guerra Mundial i milers de joves portuguesos van participar a la Primera Guerra Mundial a les trinxeres. Infectats, volien tornar a casa seva, com és lògic, van creuar la península i ells mateixos, naturalment, voluntàriament, inconscientment, van fer propagar el virus. Hi ha una prova de que aquesta teoria és molt, molt, molt creïble, és que Medina del Campo, un municipi que es va convertir en la principal estació de transport dels convois que duien els soldats portuguesos a casa seva, fou una de les localitats espanyoles més afectades per la pandèmia en 1918. Es calcula també que el 80% de la població va emmalaltir. Una altra via d'entrada del virus a l'Estat també foren els milers i milers de treballadors, molts eren de les nostres comarques, jornalers, que havien emigrat a França a guanyar-se la vida. Treballaven sobretot fent la verema. Allà es van contagiar, quan van tornar a casa seva, van portar menys la grip del 1918. I de fet, diferents investigadors, amb molta lògica, apunten que la xarxa de ferrocarrils va jugar un paper primordial, molt important, en la ràpida propagació del virus a llarg i ample de la península Ibèrica. Les primeres notícies de la pandèmia a l'Estat i a Catalunya van aparèixer a la premsa cap a finals de maig del 1918. El 22 de maig, el diari El Sol de Madrid, el tenen aquí a la pantalla, va alertar de l'aparició d'un misteriós brot epidèmic als quarters de l'exèrcit de la capital, que va infectar molts soldats de la guarnició. I l'endemà, La Vanguardia, el diari de Barcelona, va parlar de l'existència d'una epidèmia catarral a la ciutat comtal que havia afectat, per exemple, la majoria de músics que tocaven en orquestra al Teatre Apolo de Barcelona. I són els primers indicis que hi ha de l'aparició de la irrupció de la pandèmia. A l'Estat, la primera onada de la pandèmia, primavera de 1918, va colpejar durament Madrid, la capital, i les dues Castelles, fins i tot Alfons XIII, que era rei llavors, es va caure malalt. La desídia o la inacció de les autoritats d'aquell moment, que ni van prendre la decisió d'anul·lar les festes de Sant Isidro, hi havia una pandèmia, i van fer desídia, van dir no ha de ser tan greu, no fem cap gest, doncs aquesta desídia o inacció va fer que el virus es propagués molt, molt, molt ràpidament. No es van tancar les escoles, ni els cementiris, etc. etc. I el resultat, us podeu imaginar, que va ser ben tràgic. Els pocs hospitals que existien a Madrid es van col·lapsar i prop de 10.000 madrilenys van morir en poques setmanes. Per intentar frenar la pandèmia, van reaccionar una mica tard. La Junta Provincial de Sanitat de Madrid, que era l'organisme que coordinava les polítiques de salut. En aquell any no existia el Ministeri de Sanitat, és que hem d'entendre'ns que fa 100 anys, només fa 100 anys, però ha canviat moltíssim tot. Doncs la Junta Provincial de Sanitat de Madrid va recomanar no respirar l'aire d'atmosferes confinades en cafès, tavernes, espectacles públics i casinos. També va recomanar fer passejos a l'aire lliure, millorar l'higiene i sobretot aïllar els malalts, que quan hi hagués una persona infectada se li aïllés per la resta de la gent. A la pràctica, el principal instrument de les autoritats espanyoles per intentar pal·liar els efectes de la grip van ser l'ús massiu de desinfectants. Se desinfectava absolutament tot, el cinema, les escoles, els hospitals i també els carrers. Com deia abans, no existia un Ministeri de Sanitat. No hi havia ni planificació, hi havia metges naturalment, però també eren molt pocs. A Catalunya, davant podem dir que tan poca eficàcia de l'Estat, la Mancomunitat de Catalunya, suposo que els hi sona, que va ser la primera experiència d'autogovern que vam tindre aquí al Principat, va fer tot el possible per convertir-se en el referent de la lluita contra la pandèmia i a favor de les polítiques sanitàries del país. La segona onada, la tardor-hivern de 1918, baixada de temperatures, etc., es va escampar també per tota la península i va afectar especialment Catalunya. Com ja s'ha dit, aquest fou el brot de major mortalitat i gravetat. Diuen, o els càlculs que es tenen indiquen que la mortalitat va ser molt, molt elevada
a la franja d'edat que anava dels 20 als 40 anys, és a dir, a la gent jove, i a Catalunya s'ha calculat que la pandèmia va afectar unes 800.000 persones i que va provocar entre 25.000 i 30.000 morts, aproximadament. En aquells anys el país tenia uns 2.300.000 habitants, aproximadament. Com us poden imaginar, l'indret més afectat fou la metròpolis, la ciutat de Barcelona, amb 150.000 infectats i uns 6.000 morts. En els pitjors moments de la pandèmia, això sí que està registrat documentalment, es van registrar prop de 350 defuncions diàries, que és una barbaritat per aquella època i per avui en dia. Més enllà de Barcelona, de les àrees més poblades, la pandèmia va arribar fins als nuclis més allunyans del país, com ara la Valls d'Àneu, el Pallars Sobirà, on el virus, tot i l'aïllament geogràfic de la comarca, va matar 104 persones, el 4% de la població. Anaven pocs visitants, però també va arribar el virus als Pirineus. I finalment, la tercera onada de la pandèmia, la més lleu, com us deia abans, que va tenir lloc entre l'hivern i la primavera de 1919, també va arribar a la península de Catalunya, tot i que va provocar menys morts, uns 20.000, que déu-n'hi-do, i va afectar, sobretot, que va causar molta alarma, els més vulnerables, els infants d'un a quatre anys. Això sí que va ser també un impacte social i humà brutal. I al cap d'un temps, l'hivern de 1920, l'altre any, també van aparèixer petits brots que s'anaven reproduint contínuament. No tan greus. Els primers indicis d'arribada de la pandèmia a la nostra comarca, al Baix Camp, es van donar a finals d'agost de 1918, feia molta calor, en plena onada de calor, quan es va denunciar l'existència d'un brot de grip especialment actiu al Forja, al municipi d'Alforja, que va fer malaltir, atenció, el 70% de la població. Donia del 70, eh? Aquella època el municipi que tenia uns 1.800 habitants. Per tant, si aquestes dades són correctes, no tenim manera de verificar-les, el nombre d'infectats en aquest municipi pujava a 1.250 persones. Imagineu-vos, sense sanitat, sense el metge, el metge del poble havia d'anar, però de bòlic van rebre reforços, naturalment. Siguin aquestes dades certes o no, no hi ha, com deia, no hi ha manera de comprovar-ho, el grup d'Alforja ens suggereix que a l'estiu de 1918 el virus de la grip ja rondava pel Baix Camp i les comarques del camp. El període més crític, el de major mortalitat, tant per Reus a la capital com per tots els municipis de la comarca, va tindre lloc l'octubre-novembre de 1918, amb l'agreujant que la majoria de víctimes mortals van ser gent jove de 17 a 40 anys. I aquí tenen una fotografia que vaig localitzar a la premsa de l'època, és la Capella Ardent, ja sé que no és gaire agradable la fotografia, és la Capella Ardent i els hi pregunto, d'una persona humil o una persona important? Important, els Boure, els Miner Boure, dues famílies comerciants, les més importants que hi havia, les més benestants de la ciutat de Reus, amb la seva filla va morir de la grip de 1918. Un impacte, eh? També que es demostra que la grip de 1918 va afectar a totes les classes socials, tant els que tenien més mitjans com els que tenien menys. Segons la premsa reusenca de l'època, una de les primeres víctimes de la pandèmia va ser un jove que va morir el 4 d'octubre, i que per tal d'evitar un possible contagi fou enterrat ràpidament. Un fet que va alertar el veïnat i els familiars van dir, ostres, no se'l deixen veure, l'han enterrat ràpid. Vull dir, això va alertar molt a la població. Significativament, els familiars, la família, va demanar sense èxit que es desinfectés l'habitatge i la roba del difunt. I a partir d'aquesta data, principis d'octubre de 1918, el nombre d'infectats i també de morts no va parar de créixer arreu i també en general a tota la comarca. Un dels primers focus d'infecció que es van localitzar a la ciutat es va declarar als quarters de l'exèrcit, llavors a l'actual plaça Llibertat, es coneixia com la plaça dels quarters, hi havia unitats de cavalleria, imagina't, la higiene d'aquella època, molta gent jove, junta, poques condicions higièniques, doncs allà va ser un lloc on va créixer molt el virus de la grip. I com va succeir a Catalunya, i he explicat fa una estona, crec que podem afirmar, sense equivocar-nos, que la principal via d'entrada a Reus i a les comarques del virus van ser els jornalers que tornaven de França per buscar-se la vida i que ara, després d'haver-se contagiat, tornaven a les seves llars.
De fet, vaig trobar una nota als papers de l'Ajuntament que documentava que a finals d'agost de 1918 un jove de 30 anys, natural de Guadalajara, un jornaler, venia de camí de França i tornava a casa seva, havia caigut malalt amb el tren que procedent de França, va ser ingressat a l'Hospital de Reus i va morir. I és un intercanvi de correspondència entre l'Ajuntament de Reus de Guadalajara per saber què li havia passat a aquest xicot. Davant aquesta ràpida propagació de la pandèmia del virus, a finals de setembre, l'Ajuntament de Reus va dictar les primeres normes per tal d'afrontar i contenir o intentar contenir la pandèmia. Però pocs dies després, què va fer? Doncs va començar a desinfectar els cinemes, els teatres, els espais de culte, els cafès, les escoles i els mercats. En general, els llocs més concorreguts de la ciutat. Des del govern municipal també es va demanar la col·laboració de tot el veïnat per aturar la pandèmia. Així, per exemple, es va aconsellar cuidar la higiene personal, important, ventilar i desinfectar els habitatges amb productes antisèptics, com ara l'eixiu, arreu sigui una fàbrica bastant important i n'hi havia bastant, i sobretot no escopir el terra, perquè es feia el tema d'escopir terra, que llavors era molt, molt habitual, m'ajudava a propagar el virus. I sobre el paper, des de l'Ajuntament, també es va amenaçar de castigar la gent que no fes cas d'aquestes recomanacions o d'aquestes normes. Ben aviat, però, és l'Hospital de Reus, l'antic Hospital de Reus. Ben aviat, però, la gravetat de la pandèmia, i cada cop hi havia més malalts, va obligar l'Ajuntament a endurir la normativa i a prohibir en primer lloc l'entrada al cementiri de l'hospital. Els cementiris creien un focus d'infecció i l'hospital, com hi ha els malalts, no deixaven entrar la gent, només podia entrar l'equip mèdic. En segon lloc, es va prohibir la celebració de qualsevol tipus de balls i de festes, tant públics com a privats, per evitar el contacte, que s'agrupés molta gent jove en espais tancats. I per últim, també sobre el paper, es va prohibir les projeccions cinematogràfiques i els espectacles als teatres, evitar que la gent estigués tota junta amb espais tancats i petits. Tanmateix, tot aquestes normes, que les van repetint contínuament, no tenim constància que almenys a Reus es tanqués cap cinema o teatre. No hi ha constància. Aparentment, doncs, l'activitat teatral i dels cinemes va continuar amb normalitat. Fins i tot, a finals de novembre del 1918, en uns dels moments més àlgics i tràgics de la pandèmia, va tenir lloc, sense cap tipus de restricció, l'inauguració del Teatre Bartrina, que, com saben, és el segon teatre amb importància de la ciutat de Reus. Això sí, abans de la inauguració, tot el teatre va ser desinfectat. Ja s'ho poden imaginar. Surt la noticieta, amb l'eixiu, ho van ruixar tot i ho van fregar, etc. I sota supervisió mèdica. Sembla que ho van fer amb més o menys amb regulació. En canvi, el món de l'ensenyament, les escoles, sí que van patir les restriccions i sabem que mitjans d'octubre es van suspendre les classes a l'Institut General i Tècnic, que era l'Institut de Secundària, i al cap d'uns pocs dies es van tancar les escoles i les acadèmies en particulars. Un tancament que es va allargar fins al 18 de novembre, gairebé un mes de tancament de les escoles. I els diaris fan notar que no es veia nois canalla jugant pels carrers. És que jo suposo que hi havia pànic, hi havia pànic, i què van fer els nens? Tots tancats a casa, a les seves cases. No cal dir que la ràpida propagació de la grip, i naturalment el creixent número de morts, va angoixar i alarmar bona part de la societat d'aquell moment. És normal, una reacció lògica. Cal tenir present que en un dels moments més greus de la pandèmia es calcula que va haver 2.000 infectats a Reus, 2.000, i l'hospital estava totalment col·lapsat. A mitjans d'octubre, en una imatge que jo crec que il·lustra perfectament l'angoixa de molts veïns i veïnes, molts fidels catòlics de Reus van començar a apropar-se al santuari de la Mare de Déu de Misericòrdia, la patrona de la ciutat, per a demanar que protegís i deslliurés la ciutat de la pandèmia. No sé si coneixen la pastoreta, la llegenda de la Misericòrdia, etc., que també va aturar la pandèmia, etc. Doncs es pot dir que, malgrat l'esperit laic, que Reus és una ciutat molt laica d'aquella època, va tornar a sorgir el sentiment cristià catòlic pel tema de fer front a la pandèmia. Les autoritats
també es van haver esforçar de valent per controlar la informació. Miren, per què per controlar la informació? Controla la informació per evitar el pànic. D'aquesta manera, sempre que podien, desmentien els diferents rumors que apareixien entre la gent. I una de les notícies més peculiars, podem dir que són les fake news, no? Les fake news, aquestes històries que se senten contínuament, en aquella època també n'hi havia. Doncs un dels rumors que es va escampar amb més força per Reus, jo crec que poc creïble, assenyalava que el culpable de la pandèmia de grip de 1918 eren els gasos tòxics, les armes químiques que l'exèrcit alemany havia utilitzat durant la guerra de la Primera Guerra Mundial i que els vents havien escampat cap al sud, cap a Catalunya. Tot i que l'última paraula en política sanitària aquella època la tenia el governador civil de la província, podem dir que era la màxima autoritat de l'Estat en el tema de la sanitat a nivell de la província, la gestió de la pandèmia per part del govern municipal, el de Reus, però jo crec que el de qualsevol municipi, Barcelona i Madrid incloses, podem dir que va ser vaga, erràtica i a cops contradictòria. Per exemple, algunes veus van anunciar que mentre es tancaven les escoles i l'institut, els cafès seguien oberts i les tavernes també. Per tal d'il·lustrar aquesta manca de definició o de ser explícit de l'Ajuntament, només cal que ens fixem en l'àmbit econòmic de la crisi. Com va passar amb la Covid-19, quan hi ha una crisi sanitària, que és una pandèmia, una crisi sanitària, però ja també hi ha crisi econòmica i crisi social. Això també va passar als anys 1918-1919. Doncs amb aquest document que tenen, és una partida, començo. Primer, l'Ajuntament va debatre amb el ple municipal fer un pressupost extraordinari de 17.000 pessetes, d'unidó per l'època, per combatre la pandèmia. No es poden posar d'acord, m'imagino que els números de l'Ajuntament estaven en vermell i saben què va fer l'Ajuntament de Reus, en teoria una ciutat dinàmica que tenia la seva importància, doncs van fer una col·lecta popular per recollir fons per combatre la grip de 1918. Es va demanar la col·laboració de la gent que pogués, eh? Sobretot la gent, els industrials, comercials, etc. etc. I finalment, gràcies a les aportacions voluntàries, ben generoses de bastanta gent de Reus, la col·lecta va tenir força d'èxit i va recollir gairebé 18.500 pessetes. A l'època no estava gens malament. D'aquests diners, l'Ajuntament va destinar 1.000 pessetes en adquirir medicaments, 950 per al personal de la brigada de desinfecció, que anava pels carrers, als teatres, escoles desinfectant, etc. Unes 1.800 pessetes per a comprar roba per a l'hospital i als malalts més necessitats i gairebé 3.500 pessetes per a les famílies, per alimentar les famílies més vulnerables. Com veuen, se combatia la pandèmia, però també els efectes socials de la pandèmia grip del 1918. Ben bé es pot afirmar que el govern municipal va optar per una política que va combinar el pal i la pastanaga. D'un costat s'intentava fer pedagogia i conscienciar la gent de la importància de millorar l'higiene i de fer cas a les normes sanitàries, però al mateix temps s'utilitzava, o més ben dit, s'amenaçava d'utilitzar els mitjans coercitius per fer complir les normes sanitàries, les multes, etc. etc. A finals d'octubre, el govern municipal va penjar pels carrers, pels diferents punts de la ciutat, pels carrers places, aquests cartells que tenen aquella imatge, editat pels serveis sanitaris de la Mancomunitat de Catalunya, que informaven d'algunes de les principals recomanacions per a frenar la pandèmia. I a la vegada també es va instal·lar als baixos de l'Ajuntament una oficina oberta al públic que tenia com a objectiu, sobre el paper sempre, vigilar el compliment de les normes sanitàries dictades pel govern municipal. Com va succeir amb la Covid-19, més enllà de la catàstrofe sanitària i el drama humà, els morts, el patiment, etc., la pandèmia de grip va provocar una picabaralla a tres bandes entre les principals forces polítiques de la ciutat, el mateix que hem viscut amb la pandèmia del Covid-19. Quines eren aquestes tres forces? Un costat els republicans moderats, a l'altre costat els conservadors dinàstics i després els nacionalistes d'esquerra, podem dir els més avançats.
Per exemple, què va passar? La manca d'higiene a les vies públiques, als carrers, amb diria brutícia, ara fareu, llegireu una breu descripció, va ser un dels d'aquests que va crear debat a l'Ajuntament, de les picabaralles que els hi deia. Una altra crítica que es va fer, va ser molt, la crítica al servei de neteja municipal, que era una contrata privada, ja veuen el tema que t'explica baralles entre el tema públic i privat, doncs fa 100 anys ja va succeir a Reus amb la pandèmia grip de 1918. Doncs aquest tema, la brutícia, la neteja pública, va ser un d'alguns dels principals cavalls de batalla del debat públic. A principis d'octubre de 1918, que és el moment potser que hi ha més morts, que s'agreuja la pandèmia, es van multiplicar les veus que denunciaven les pèssimes condicions higièniques de molts i molts carrers de la ciutat, plens de brutícia i de fang, i sobretot ubicats als barris populars, als barris dels treballadors. Qui eren aquests carrers? Com deia, els estalvio els noms, però no marejar-los. Doncs hi havia un carrer, per exemple, que s'havia arribat a acumular petites muntanyes d'escombraries, imaginin-se, enmig d'una pandèmia tan agressiva, doncs hi havia carrers amb muntanyes d'escombraries. També hi havia un carrer que els veïns denunciaven que estava cobert de fang, que havia plogut moltíssim, i de mosques, mosquits, etc. També n'hi havia un que literalment el diari diu impossible de passar sin tapar-se les narices de la pudor que feia, de la brutícia que feia. Hi havia molts carruatges d'aquella època, molts animals, molts, ja s'ho poden imaginar, les defecacions, etc. I també cal afegir que l'actitud incívica de bona part del veïnat no ajudava a combatre la brutícia i per extensió, la pandèmia. Com va succeir amb la Covid-19, la pandèmia de 1918 també va destapar i agreujar les desigualtats socials i econòmiques que es vivia en aquella època. A mitjans d'octubre, un regidor republicà va denunciar davant el ple l'existència d'alguns carrers on hi havia barraques i habitatges insalubres ocupats per indigents i famílies molt vulnerables en condicions infrahumanes. Sembla que Reus aquella hi havia molta riquesa, però també hi havia focus de pobresa extrema. I durant la grip de 1918, tot això va aflorar a l'opinió pública. I el que era més greu i preocupant d'aquesta situació, algun d'aquests inquilins, d'aquestes barraques, que havien estat infectats per la grip, no rebien cap tipus d'assistència mèdica o social. Morien sols, dins a les seves barraques. Per aquest regidor, era el Simó Bofarull, també va ser alcalde, etc., no es mossegava la llengua, aquests carrers s'havien convertit en un veritable focus de pestilència que calia sanejar. Enmig de la pandèmia i de totes aquestes crítiques i de la picabaralla política, una de les veus més lúcides i que va guanyar més protagonisme fou la del doctor Alexandre Frías i Roig, no sé si se'ls sona, perquè era un dels metges de les nostres comarques amb més reputació a nivell estatal i fins i tot més enllà. En diferents escrits publicats a la premsa local de l'època, el doctor Frías va recalcar, va insistir, de la importància de la higiene personal i de la salut pública per aconseguir frenar la grip. Així mateix, amb un to ben contundent, també es va atrevir a denunciar, era valent, el doctor Frías, públicament, les greus mancances de l'Hospital de Reus, que era el principal hospital, al costat del de Tarragona, de les comarques del Camp. És a dir, en un hospital de Reus, d'una ciutat de població de 28.000 habitants, l'hospital no disposava ni d'un laboratori clínic per fer anàlisis, ni tan sols d'un microscopi. Imaginin com estava la situació sanitària en aquests anys. Frías també va criticar que el municipi no tingués una potabilitzadora d'aigua ni un pavelló desmuntable per ajudar els malalts o aïllar els malalts, ni un forn crematori per poder cremar la gent que havia mort de la pandèmia. Ja veuen, fa 100 anys, doctor Frías, hi havia gent que eren molt avançades per l'època. Més enllà de Reus, l'octubre i novembre de 1918, la pandèmia també va castigar durament els pobles de la nostra comarca i del territori. Cal destacar que els municipis més petits, a l'àmbit rural, havia de ser el cas de l'Hospital de l'Infant, comptaven amb els mitjans sanitaris i assistencials, és a dir, pel tema de sanitat, però també pel tema social,
molt més precaris i per això es van trobar més indefensos davant de la grip. El governador civil, com deia abans, la màxima autoritat de l'Estat a la província, es va veure desbordat de les peticions que rebia d'auxili i fou incapaç d'oferir una cobertura mèdica adequada als municipis més necessitats. Un dels primers focus que he pogut localitzar es va localitzar, l'he documentat, al pont de l'Armentera, a l'Alcamp, però ben aviat el va seguir el de Valls, Ulldemolins i Montblanc. I a partir de la primera setmana de setembre, els brots de grip es van multiplicar arreu del territori. Per exemple, n'he pogut documentar a la Riba, a Riudecanyes, a Riudecols, on va morir un regidor de l'Ajuntament, els Rius, Vilaseca, Salou, Riudoms, el Priorat, Vilella Alta, Vilella Baixa, a Vilaplana, Vandellós, Coldejou, Pertip, amb prop de 200 malalts, que Déu-n'hi-do, etc. Per exemple, un dels municipis més afectats fou Montbrió del Camp, que tenia uns 1.300 habitants en aquella època, on el metge del poble, que a la vegada també ho era de Botarell i Vinyols els Arcs, no donava l'abast per a tractar uns 200 infectats, segons ell, molts dels quals estaven dos o tres dies sin assistència facultativa. Imagina't, amb una malaltia tan agressiva, doncs no rebien amb suport mèdic ni assistencial, etc. etc. Fins i tot, l'Ajuntament de Montbrió del Camp es va veure forçat a suspendre la Festa Major d'hivern. Van actuar bé i van suspendre la Festa Major d'hivern. Un altre exemple, l'Argentera, un dels municipis de la nostra comarca més aïllats, més a la muntanya, també va rebre de ple la pandèmia de grip de 1918 i amb una població aproximada de 240-250 habitants va tenir una seixantena de veïns i veïnes infectades, el 25% de la població. Per contra, alguns pobles, com ara Bellmunt del Priorat, Vinyols, Vilanova, etc., van contenir a temps l'epidèmia i es van evitar una gran mortalitat. Em preguntaran per què. Jo imagino que l'Ajuntament va saber, o l'autoritat del moment, o el metge del moment, va saber actuar ràpidament i van aïllar el poble. I els petits brots que hi havia algun malalt, ràpidament el van aïllar de la resta de la població. Malgrat tot, es pot afirmar que gairebé tots els municipis de la comarca i de les comarques del camp van patir els embats més o menys violents de la pandèmia. L'avenç de la grip va obligar a suspendre una fira de bestiar al Cuber, un mercat de la Selva del Camp, etc. Paradoxalment, el mercat del dilluns de Reus, que era un dels més importants de la comarca, no es va suspendre en cap moment, ja veu el que els deia, aquesta política erràtica de l'Ajuntament de Reus. A finals d'octubre, les autoritats van calcular que hi havia prop de 9.000 infectats a tota la província. 9.000, és un número molt elevat. Per ordre del governador civil, les víctimes de la grip de 1918, que van morir a l'Hospital de Reus, com deia abans, el principal centre de referència de la comarca, i que s'havien d'enterrar al seu municipi d'origen, morien a l'Hospital de Reus, o s'havien de traslladar al seu municipi per enterrar-los, s'havien de traslladar en caja de pino cerrada hermèticament, naturalment per garantir-ne la seguretat. I disposem d'alguna petita dada, no tantes com m'hagués agradat, sobre l'impacte de la pandèmia al nucli de l'Hospitalet de l'Infant. En aquest sentit, sabem que cap a finals d'octubre de 1918 havien mort ja dues persones i hi havia prop d'una cinquantena de malalts. I llavors s'ha de tenir present que el nucli urbà tenia, el cens de 1920 posterior, tenia uns 400 habitants, és a dir, un 12%, 13% de la població infectada. Però pensin que aquestes notícies que els dic, aquestes petites referències, gairebé tot és de la premsa de l'època i d'algun petit informe oficial. Vull dir, no hi ha molta documentació com passa avui en dia. Finalment, a mitjans de novembre o finals de novembre, la pandèmia de grip va començar a remetre i a quedar sota control, tant a Reus com als pobles de la comarca. Tot i així, al febrer de 1919 va haver un petit rebrot, més o menys greu, un tímid rebrot. Els quarters de l'Exèrcit de Reus va tornar a patir una altra petita onada i també alguns municipis de la comarca o de les comarques del camp, com ara l'Espluga de Francolí, van patir un brot molt més violent, amb prop de 200 malalts. Aquest cop
van reaccionar, les autoritats van reaccionar més amb més rapidesa i van enviar ajuda des de Reus i Tarragona i es va poder contenir el brot. Pel que fa al nombre total de morts a la ciutat, amb això ja acabo, perquè ens fem una mica l'idea, Reus llavors tenia uns 23.000 habitants, és ben difícil establir una xifra exacta, hi ha diferents estudis, però segons un estudi coetani d'aquella època del doctor Pere Barrufet, un altre metge il·lustre de la nostra comarca d'aquells anys, de l'1 d'octubre al 15 de novembre de 1918 a Reus hi va haver 239 defuncions per malaltia, mentre que al mateix període de l'any anterior, de 1917, hi van haver només una 97. És a dir, el 1917, 97 defuncions, i l'any 1918, 200, gairebé 240 defuncions. És a dir, el doctor Barrufet va calcular que la grip del 1918 va provocar, com a mínim, a Reus, unes 140 víctimes mortals. Em diran, són poques? Relativament poques. Però més enllà d'aquestes xifres exactes, jo crec que és indubtable, i això té a veure amb la gràfica que els explicaré, que la pandèmia va perjudicar enormement la salut global de reusencs i reusenques i de tots els habitants de la comarca. Com es poden veure amb l'estadística oficial, aquesta sí que és oficial, que apareix a la pantalla de l'Instituto Geográfico y Estadístico, què va passar? Doncs si miren l'octubre del 1917, veuran que grip sí que van morir 4 persones i a l'octubre del 1918 ja en tenim gairebé 1.000. Es veu clarament l'augment de la mortalitat. O si van més enllà, veuran que altres malalties de l'aparell respiratori, veuran com l'any 1917 només 19 morts, o l'any 1918 ja en tenim 426 morts. Com va passar amb la Covid-19? Les pandèmies tan brutals com la que hem viscut nosaltres, com la de 1918, impacten amb la salut col·lectiva de la població. Hi ha els morts directes pel virus, però també hi ha la gent indirecta que va morir per la degradació que va patir la salut pública. Ja veu, pneumònies també hi ha un augment, bronquitis, etc. Hi ha alguns estudis que diuen que l'esperança de vida a l'estat espanyol arran de la pandèmia de 1918 es va disminuir, es va reduir 10 anys. 10 anys. I que després es va recuperar una altra vegada als anys 20. I el Senat parlant del virus de la grip de 1918, doncs aquí el tenen a la pantalla. És una imatge d'aquest que l'han reviscut, que els deia el laboratori d'alta seguretat, i aquest és el protagonista de la xerrada. El que els deia abans, el tenen viu, el van estudiant, em diran, tenen vacunes, vacunes no, per trobar alguna cosa per combatre, cures pal·liatives, etc etc. I tots alerten que és un dels virus més agressius que ha patit l'humanitat durant la seva història. I fins aquí la meva exposició. Si tenen alguna pregunta, algun comentari... O els he convençut, totalment? Alguna pregunta? Què li deien la grip espanyola? El que els he dit abans, va aparèixer durant els anys, l'últim any de la Primera Guerra Mundial, als països beligerants hi havia la censura militar per evitar tot el tema dels espies, etc etc. I com la premsa espanyola, ja he tret l'exemple del Sol de Madrid i la Vanguardia de Barcelona, són els primers que van parlar obertament de la pandèmia i la van qualificar d'espanyola. I s'ha quedat, vull dir, encara es coneix com a grip espanyola. I, però a la premsa de l'època et deien grip? I et deien grip espanyol també? Alguns sí, alguns ho diuen pandèmia. El terme grip espanyola quan comença? Sí, el 1918 ja comença a aparèixer. Sí, ja comença a aparèixer. Alguns diuen catarral, clar, els avenços mèdics no són com els d'ara, no havien localitzat. No? Hi havia confusió també en la malaltia, hi havia molta confusió, molta gent deia que era degut també a l'aigua contaminada, etc. I després sí que amb els estudis es va tindre molta més informació. Alguns puestos posava influència. Sí. Sí, és en anglès. Sí, és en anglès. Però és ben diferent el nom, eh? Altres llocs tenien altres noms. Pensin que, clar, estem parlant de fa 100 anys, eh? Si les condicions sanitàries eren mínimes, imagina el tema de la informació com tardava a escampar-se les notícies.
Jo crec, ja m'imagino, que algú de la Mancomunitat van fer còpies del cartell que els he posat abans, van pujar una tartana i anava movent-se per tots els pobles penjant els bancs per ajudar la gent, per combatre's. I els doctors també, i el paper. S'ha de reconèixer que m'ha costat molt trobar informació dels doctors d'aquella època. Ha passat 100 anys, suposo que s'ha perdut la documentació, però suposo que havien de fer estadístiques i informes de com evolucionava la pandèmia. I els doctors sí que havien de ser supervalents. Jo crec que aquella va, havien de ser increïblement valents per moure's per tots els municipis, anar donant instruccions. No havien de dormir, durant un mes i mig segur que no van dormir gens ni millor. Sí, una altra pregunta. Arrel de la notícia aquesta de la grip espanyola, jo la desconeixia, a pesar de que familiarment sempre he sentit parlar d'enfermetats com mai aquesta. A la premsa han sortit fotografies d'Anglaterra i d'altres països centroeuropeus a la gent amb mascareta. Sí. Jo mai he vist una fotografia d'aquí a gent amb mascareta. N'hi ha? No. Aquí una de les normes no... Bàsicament, ja els he dit, la principal mesura per combatre la grip del 1918 va ser la desinfecció. Desinfecció. Carruatges pels carrers, llançant lleixiu, desinfectants i neteja. Mesures d'aquestes de confinament i això no, no es van dictar tant. N'hi ha del Japó, el Japó sí que es va dictar molt, n'hi ha alguna que altra. Però si se fixen les fotografies veuran que són gent de classe alta. Sí, a mi quan va sortir allò de la pandèmia, enviaven fotos de Madrid. Jo vaig veure alguna que anaven amb mascaret. Però va ser més iniciativa... Clar, era una pestilència. Molta gent deia pastilència, cuidado, no s'aprovou els barris populars de la notícia, sí, etc. Sí, que anaven vestides així. Els informes de Reus són brutals, eh? Perquè hi ha la fama de Reus de ciutat comercial. Sí. Era rica. Era rica. Reus era rica. Hi havia bones indústries, etc. Però hi havia focus de pestilència directament. El carrer Batant, no sé si el coneixen, era la descripció que fan de les barraques i cadàvers dins, i terrible, eh? El panorama terrible. I suposo que la gent que tenia més mitjans, més cultura, etc., tenien, disposaven de mascaretes de roba d'aquella època. Però en cap moment el govern. I el Ministeri de Sanitat no va existir, no existia. El Ministeri de Sanitat es va crear l'any 1936, si no m'equivoco, durant la Guerra Civil. Els avenços mèdics, socials, la Segona República, etc. I també, quin tractament mèdic tenia els malalts? Cap ni un. Cap ni un. Cap ni un. Perquè hi ha un... sí que hi havia alguna cosa desinfectant, però no. No hi havia penicilina, que és l'antibiòtic més potent que hi ha, que no es va descobrir fins l'any 1928-29. La grip contagia d'aquesta sí que anava fent servir tot per matar-ho. Bueno, no havia tractament. Era erràtica. Va vindre, pensin, la Primera Guerra Mundial va ser un xoc. Aquella època, aquí a Catalunya, tenim una situació social, política, convulsa. Estava tot el món en moviment, eh? És que tot el món en moviment. Comença crisi econòmica, perquè després de la Primera Guerra Mundial va haver un daltabaix de crisi econòmica que va afectar absolutament tot. Venim de la filoxera, vull dir que el còctel, déu-n'hi-do. Imagini't, ja això, hi apareix una malaltia que no sabien d'on apareixia, molt mortífera, molt agressiva, que afecta la gent. Va ser una mica un xoc mortal, i un xoc. I les autoritats no tenien els mitjans. Ja hem vist, l'Ajuntament de Reus no tenien ni un duro per arreglar, per combatre la pandèmia. I van fer aquella col·lecta, i els industrials, els comercials més rics de la ciutat, 1.500 pessetes, 300 pessetes, i van poder fer el que podia. Però no havia tractament. Intentar passar-ho. I les descripcions no són gaire agradables, eh? No són gens agradables. Patien, la gent patia molt. Sí. Doncs està molt bé.